La Unió Esportiva Olot es va proclamar aquest dijous al vespre campiona de la 55a edició del Torneig de l'Estany celebrat a l'estadi Miquel Coromina de Banyoles després de vèncer la tanda de penals de la gran final al club de futbol Peralada. Els garrotxins, sotscampions l'any passat en perdre la final contra el Figueres, havien eliminat precisament els Alt Empordanesos en les semifinals de dimarts, superant-los per 3-1. Per la seva banda, els xampanyers s'havien desfet d'un bon Banyoles a la segona semifinal, guanyant per 1-2. Amb un gran ambient, el Miquel Coromina aquest dijous arribava al desenllaç d'aquesta 55a edició amb una final entretinguda, especialment a la segona meitat. En els primers 45 minuts, màxima igualtat entre els dos equips, moltes interrupcions en el joc per culpa de les faltes i poques oportunitats de gol. Les més clares van ser per al Peralada, que al minut 23 va gaudir d'un penal a favor. El porter Ballester, però, va treure una molt bona mà per refusar el llançament de Calip. Poc abans del descans ho va provar també Aleix Grabulosa, amb un cacau que es va estavellar al travesser. A la represa, els vertiblancs van obtenir premi al bon partit que estaven fent i Dani Gómez va anotar el 0-1, convertint un llançament de falta al minut 53. Només 3 minuts més tard, Calit aprofitava una errada en la passada del lateral Mainau per recollir la pilota dins l'àrea i batre Ballester, fent pujar el 0-2 al marcador. L'Olot va reaccionar al darrer quart d'hora de partit, sobretot a partir de l'1-2, marcat per Uri Ayala, rematant molt bé de cap un córner. Els de Pedro Dolera van fer un pas endavant i van aconseguir empatar a l'últim minut en una jugada afortunada en la que el central del Peralada Baró es va fer gol en pròpia porteria intentant rebutjar una centrada de Mainau. A la tanda de penals, els xampanyers van enviar un llançament al pal i van veure com el porter Olotí els n'aturava un altre i l'Olot es va proclamar campió. Abans s'havia disputat el partit pel tercer i quart lloc, en què el Figueres va superar el Banyoles per 1-3. Els d'Héctor Simón es van avançar de penal, però abans del descans, els anfitrions empataven també des dels 11 metres amb gol de Ferro. A la segona part, els canvis van desajustar els banyolins, que en uns mals darrers 20 minuts van encaixar dos gols.